Hola, soc l'Eloi Gurriel, especialista en sostenibilitat i estic aquí per promoure la campanya de la Marató REM. Estic aquí des de l'àrea d'enginyeria i gestió energètica de la unitat de planificació i infraestructures del Departament d'Interior, que ha impulsat la Marató REM de l'energia a 18 edificis del Departament d'Interior i que participen aquest any juntament amb diferents comissaries dels Mossos, agents rurals i bombers. Aquests edificis també participen conjuntament amb 100 edificis més d'aquesta nova edició, la novena edició de la Marató REM, a tot el territori i a tot Catalunya. La Marató REM de l'energia consisteix en una iniciativa, una campanya de bones pràctiques en l'ús eficient de l'energia. El que pretén l'objectiu de la Marató és reduir energia i, a més, anar sobre el territori, parlar amb la gent, recollir inquietuds per adaptar-nos a situacions i buscar límits durant aquest mes per donar més coneixement i entrenar els edificis a situacions que puguem tindre en el present i el futur davant d'aquesta emergència climàtica que ens demana estar més ben preparats i adaptats a aquestes noves situacions. En aquesta marató energètica ens hem implicat tant el personal policial com el personal administratiu del cos de Mossos d'Esquadra d'aquesta regió. Dins d'aquesta iniciativa hem portat a terme diverses actuacions. Aquestes actuacions s'han centrat en dos àmbits. D'una banda, hem portat a terme actuacions sobre les instal·lacions i, d'altra banda, hem portat a terme tot un seguit d'actuacions de difusió i divulgació.